el Vallès Educa. Iniciarem el programa apropant-nos fins al Teatre Principal de Terrassa per veure com 5 escoles del municipi representen la seva cantata escolar davant pares i mares. Al segon reportatge anirem fins a l'escola Les Llises de Lliçà de Vall per veure com els alumnes de 6è celebren el seu English Day amb els nens i nenes de l'escola Sant Jordi de Mollet. I tancarem el programa Castellà del Vallès, on prop de 1.000 infants han ballat danses tradicionals en la 10a edició del projecte Dansem Tots Plegats. Comencem! Obrim el programa d'avui apropant-nos fins al Teatre Principal de Terrassa per veure una de les 4 sessions de la cantata escolar que ofereixen 18 escoles de la ciutat. I aprofitarem la part final de l'assaig general per conèixer quina cantata interpretaran els nens i nenes de cicle mitjà de l'Escola Agustí Bartra, La Roda, Maria Galí, Ramon i Cajal i Sant Llorenç. Avui era el segon dia de cantata, vam començar ahir. Farem 4 passes, ahir al matí, ahir a la tarda, avui al matí i demà al matí. I ens hem repartit les escoles de Terrassa que estem apuntats, som 18 escoles, i a mi m'ha tocat, aquesta escola ha tocat avui dijous. La música que ens ha portat avui aquí és una música d'Antoni Miralpeix, amb una cantata que es diu La Clàudia sol té un do, i el text és d'en Miquel Desclot. Com us podeu imaginar, això de que la Clàudia sol té un do es refereix a l'entorn musical. I en Miquel Desclot el que fa és una gran juguesca entre al voltant de les notes, el do, re, mi, fa, sol, la, si, do. I va d'una noia, una substituta de música que va a una escola i aquesta especialista té com un do màgic pels nens i fa que tots els nens doncs, acabin sent notes i es visquin les notes com la música. Aquesta cantata és fresca, divertida, engrescadora i sobretot aglutinadora a l'hora de poder fer música. És una cantata que pels nens és lleugera, no ha sigut una cantata extremadament difícil musicalment, tot i que té unes textures musicals complicades. Doncs és una cantata molt juganera, molt divertida, molt alegre. Als nens els hi encanta. Ràpidament han agafat les cançons molt ràpid, vull dir que se'ls han après força ràpid. Sé que ja juguen molt les paraules amb aquesta cantata i bueno, això és divertit pels nens també, no? Es preparen les diferents escoles a partir del mes de gener fins a arribar a la representació final. Una feina molt intensa que porta als infants molts aprenentatges en l'àmbit musical. A més, quan són al damunt de l'escenari, es posen en joc tots aquells aspectes competencials que suposa posar-se davant al públic en una representació en directe. Aquesta activitat té a veure amb l'entorn del cant coral i els beneficis que comporta, no? Des del punt de vista de l'atenció, de l'aprenentatge de melodies, de la memòria a través de la melodia, però també la part que té a veure amb el punt de poesia i d'enllaç a nivell de música. Al cicle mitjà, el treball de cançó, sobretot amb aquesta... Jo he anat amb els nens de quart, alguna escola vam tercer, tot el bloc de cançó, quan estan apuntats a aquesta activitat, es dedica pràcticament, des del Nadal fins al final de curs, fins que anem allà a cantar. Tot el tema de cançó és la cantata. Hi ha hagut una mica de tot, no? Pues el text d'aquesta cantata, que l'hem estat llegint i explicant. Després, cada una de les cançons tenen les seves cosetes, perquè cada una té un nom de nota. Llavors, doncs, aprendre les notes a través també d'aquesta cantata doncs, és molt fàcil i doncs, les figures rítmiques que surten també doncs, és també un treball que amb els nens hi pots treballar. Hi ha aquells aspectes de l'ensenyament no formal, d'aquells aspectes que tenen a veure inclús amb la vida quotidiana i que ens poden ajudar a quan siguem adults a tenir altres capacitats, com és el fet d'estar dalt d'un escenari,
com s'està dalt d'un escenari, això podríem comparar-ho quan estem en una empresa presentant un projecte, no? El fet de treballar conjuntament, respectar que l'altre es pugui equivocar i que, per tant, no passa res, també aquest aprenentatge de la diversitat i de la inclusió. Doncs hi ha una motivació molt gran. El fet d'haver d'anar a presentar-la a un públic al Teatre Principal, tan maco, i que vinguin a veure, això és una motivació molt gran. Sempre que hi ha un objectiu a davant d'un públic, és motivador pels nens. Durant la representació de la cantata La Clàudia Sol té un do, els infants s'ho passen molt bé fent tot el repertori davant un públic molt especial com són els seus familiars. Un projecte de música que ajuda a crear sinergies positives entre els centres educatius i que compta amb l'ajuda d'entitats del municipi posant de relleu la ciutat educadora que és Terrassa. Pels nens és una feina llarga i no es feixuga perquè els hi agrada, però ells saben l'esforç i que han d'estar molt posats perquè hi ha un públic i que el públic sigui tan proper com la família, per ell és molt important. Ells són els protagonistes i el fet de tu pujar dalt d'un escenari, que tinguis uns focus que t'enfoquen, no? I que no veus a l'altre cantó què està passant perquè està negre, això t'imposa. I després l'explosió final, no? Quan han acabat de... Uah, ho he aconseguit. Veuen que els seus fills cantaran doncs, en un teatre, que tampoc no hi estan acostumats, no?, a cantar en un teatre. Llavors veuen doncs, que la feina que es fa a l'escola doncs, també val la pena, no? I hi ha molts pares doncs, que deixen, demanen festa a la feina per poder venir, doncs, bueno, s'agraeix, no? A través de la matèria, de la música, de l'àrea de música, ja fa molts anys que fem activitats conjuntes, totes les escoles que s'apunten, i són molta gent. Si a més participen diferents entitats que aposten per això i veiem que et dona resultat, doncs és una cosa que s'ha de potenciar. Crec que aquesta experiència avui és una experiència que referma que la nostra ciutat és una ciutat educadora, que provoca que hi hagin sinergies de treball conjunt entre escoles, a favor de la diversificació escolar, que això és molt important avui en dia a la nostra ciutat. Quan veieu, al dalt de l'escenari són nens i nenes que simplement es relacionen i que simplement fan una feina conjunta, que és cantar i passar-s'ho bé fent música. Acomiadem dels infants després d'una representació excel·lent, divertida i molt educativa. Fins aviat!